Tres dits, instal·la els 4 rotllets a la taula de treball de Junil. Se serveix aigua de la galleda i beu llargament. Junil sap que no ha de fer cap pregunta. Ha de deixar que Tres dits begui, que es renti la cara i les mans, que se les aixugui amb gestos cerimoniosos i que parli primer. Ovidi, l'art de l'amor. Sempre he pensat que havíem de començar pels autors més antics, perquè sàpiguis d'on ve la bellesa de les lletres. Però avui llegirem un autor viu. Junil no respira. No entén el que acaba de sentir. Un autor viu? Existeixen autors vius que valgui la pena llegir? Fins a aquest moment, Junil havia cregut que la literatura era un llegat dels temps d'abans, de quan els homes eren savis, xerraven poc, escoltaven molt i no escatimaven els sacrificis als déus. Quan els sàtirs, les nimfes i els cíclops rondaven entre els humans i els humans, si tenien vides prou honorables, podien veure com els déus baixaven dels seus dominis per aconsellar-los, ajudar-los o provar d'enganyar-los. Quan de les pugnes i seduccions entre el món humà i el món diví en neixien semideus que omplien les memòries amb les seves gestes, quan el món espurnejava i tronava i quan no surava per les ciutats olor de peix fregit.